Benvinguts al nostre espai de llibres. Avui estem així amb Teresa Broseta i anem a parlar sobre el seu llibre, bueno, sobre el llibre que ha adaptat, Els viatges de Gulliver. En com t'ha sigut adaptar un llibre tan gros i tan antic? Home, ha sigut una faena complicada però divertida, eh? A mi és que em van els reptes. Aleshores, quan m'ho plantejaren vas dir, serà difícil. Com serà difícil, de seguida vas dir que sí. Ha sigut, la veritat, una experiència molt xula. Has adaptat algun llibre a part d'aquest? Mira, sí, he adaptat per a la col·lecció de miniclàssics el Frankenstein i Romeo i Julieta, que se diu pronte. I després també per a la col·lecció express el Simbad el mariner i Tirant lo blanc. A ser dona, costa més viure de l'escriptura? Ai, jo crec que viure de l'escriptura li costa a tot el món perquè guanyem molt poquet per cada llibre que venem i per cada llibre que escrivim. No sé realment, no sé si a una dona li costa més vendre llibres que a un home. Jo no m'he sentit mai així. Val? Vull dir, entenc tota la problemàtica que n'hi ha, però jo personalment ningú ha vingut a dir-me mai tu no pots escriure perquè eres una dona o tu no pots vendre llibres perquè eres una dona. Aleshores, com que no m'ho ha dit ningú, com que ningú m'ha dit que és impossible, és que és possible. En els teus anys de carrera d'escriptora, em podríem dir-me aproximadament amb quants il·lustradors has treballat? Buf, jo crec que pràcticament un il·lustrador per llibre, no sé si n'hi ha molts poques en els quals s'ha repetit. I és fascinant perquè, mira, a mi m'agraden molt els dibuixos, però jo tinc una mà horrible per a dibuixar. Jo sempre dic, quan en les escoles me pregunten els nanos, que moltes vegades pregunten, però tu fas també els dibuixos, jo sempre els dic que si els dibuixos els fera jo, ni vos acostaríeu als llibres. Aleshores em fascina que tanta gent diferent siga capaç de fer coses tan xules, sobretot perquè saps què passa a voltes? Que la primera imatge, la primera idea que jo tinc d'un llibre, a voltes és una imatge que jo veig en el meu cap. I m'ha passat que arribi l'il·lustrador o la il·lustradora i dibuixa pràcticament exactament allò que jo havia tingut al cap de principi. I això m'entusiasma. En aquest llibre a tu te va agradar en quan, a veure, tu te va encontrar la història, no? Per a poder adaptar-lo. Sí, a veure, jo és que la primera lectura que vaig fer de Gulliver, quan tindria més o menys la teua edat, va ser una versió adaptada que existia en una col·lecció molt antiga que es deia col·lecció RTV. Estava adaptada per adults, però era d'alguna forma un resum de la història de Gulliver. O sigui, que jo la vaig conèixer, diguem-ne, també primer d'una manera fàcil, després vaig passar al llibre gros autèntic i després he tornat a fer la meva adaptació. I tu, quin va ser el teu primer llibre que vas llegir? Buf! Buf, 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 quina pregunta més difícil. No sé si és el primer que vas llegir, no crec, però dels primers llibres que recorde és un llibre, era de teatre, era d'obres de teatre, i seria El guinyol de Don Julito. I me'n recorde del títol i me'n recorde d'un personatge. Només me'n recorde d'això, un personatge que sí, hi dia. Jo soy Tristràs, el de la gran barriga. Jo soy Tristràs, el que se come el pollo con los dedos y luego se los chupa. I allò se me queda a mi en el cap. Fins així el nostre espai de llibres. I, bueno, adéu, Teresa. Adéu, Miquel. Però mira, jo tinc així perquè fem la prova i demostrem si tu i jo som o no som de Lilliput. Perquè tu saps que una de les coses importants de la gent de Lilliput era... Quina era? Com cascava els ous? Ja. Val? Aleshores, per quin costat? Per ahí... Ha ha ha!